estem aquí a la Vista do Rei, al costat dels llacs de Sete Ciudades, i anem a fer la ruta, en principi és de 7 quilòmetres. No tenim molt clar si la farem sencera o no, perquè volem anar a Matador Canario, així és que, bueno, anem a veure fins on arribem. Apa, fins d'aquí una estoneta! Volta del cràter ha sigut una passada, les vistes són espectaculars i res, ara anem a baix fins al poble per veure el llac de prop, així és que vinga, va, anem, que ens queda una estoneta. Venim d'aquella part d'allà a dalt, impressionant, la veritat és que és espectacular, totalment recomanable, així és que anem, que tenim encara uns quilòmetres per davant. Apa, fins ara! Ja hem acabat la ruta, ha sigut una passada, impressionant, la veritat és que les vistes són espectaculars. Llàstima que algun tros estava núvol, però totalment recomanable, una ruta molt xula. Mireu quina hortènsia més xula he agafat. Les hortènsies aquí són enormes, hi ha hortènsies així de grans, aquí podreu veure la foto. I res, ja està, donem per finalitzada la ruta, anem a veure una coseta que hi ha per allà, ara us ensenyarem què és, i anem a buscar el cotxe, que el tenim a dalt de tot i hem de pujar uns quants metres per carretera de més, així és que, bueno, ara us n'aniré dient. Apa, fins ara. Al final hem fet una ruta circular, hem començat a la Vista do Rei, hem caminat per la vora del cràter fins a arribar a Sete Ciudades. A Sete Ciudades hem fet una visita als llacs, hem caminat pel llac Verd, hem fet la ruta i després hem pujat per la carretera fins on teníem el cotxe, o sigui, una passada, però la veritat és que impressionant, els llacs són una meravella i la ruta val molt la pena. No trobareu la ruta circular gravada, només trobareu la caminada del cràter fins a Sete Ciudades, perquè en principi només teníem pensat això i he tancat el Wikiloc. Però bueno, no té dificultat, una vegada arribes a Sete Ciudades, als llacs, ja veus la carretera que puja a Ponta Delgada i és carretera fins a arribar a dalt de tot, on teníem el cotxe aparcat. Així és que mola. Apa, aquí s'acaba la ruta d'avui i bye bye, fins al propèssim ruta!